presentado. Tengo a mi lado al señor Ferran Puido Provencio, abogado del Ilustre Colegio de Abogados de Tarragona desde el año 88, experto en circulación. Creo que una de sus características más destacadas de Fernando son, en primer lugar, su discreción, es un tío discreto, y su capacidad para la improvisación. De hecho, ahora recientemente, este fin de semana, estaba en un concierto de jazz donde se dijo una frase que me quedó grabada y que quiero transmitir. Dicen que la improvisación es el colmo de la preparación. Con lo cual, teniendo en cuenta que Fernando, una de sus grandes virtudes pues es la improvisación, significa que es un compañero altamente preparado. Nos va a hacer una exposición sobre la gestión del accidente de circulación actual, que es para muchos, como ha dicho David, es absolutamente desconocido. Yo también he perdido completamente el hilo en la materia y esperamos que Fernando, que con sumo gusto lo he invitado y por eso lo presento, pues nos aclare esta nueva materia. Muchas gracias. Gracias, Joan. Hemos puesto a cargar los móviles, estamos Fernando. Sí. Sílvia, com anem de bateria? Bé. Sí, però està gravat, no? Sí. Prepara't que al setembre hem de fer-ho en directe. I tindrem publicitat, tindrem sponsors, avui no han vingut, però tindrem sponsors i superarem els drets econòmics de l'ANG. Ja tenim un precontracte amb Arquia, no? Superior al del BBVA amb l'ANG. Molt de cuidado, els col·legis d'advocats hauran de tancar perquè no podran fer-nos ombra. Dit això, Ferran, tot teu, el nou baremo, parla del que vulguis, no sé ni què vol dir, però endavant. Gràcies per il·lustrar-ho. Moltíssimes gràcies, David, moltíssimes gràcies, Joan. Moltes gràcies a vosaltres per la vostra presència i per la confiança tant de la plataforma com de vosaltres d'escoltar una mica el que us puc explicar de lo que és l'accident de tràfic. No sé quin títol he posat, el nuevo baremo, me sembla, novedad y su incidencia respecto a la prueba de los daños y perjuicios. Per què? Perquè no he volgut venir-vos a explicar el baremo com a tal. Vull anar una mica més enllà, podem anar entrant i sortint i el que necessiteu saber, podeu interrompre, podeu preguntar, però el que he descobert en el nou baremo és que el que hi ha sobretot és un tema molt probatori, bàsicament probatori, i que ens farà desenvolupar els advocats una de les coses fonamentals que tenim, que és la nostra creativitat. És important que siguem prou experts i que siguem capaços d'ingeniar-nos-les, engiconar-nos-les per demostrar perjudicis. El nou baremo és molt més creatiu. Jo vinc d'una època que aquí un parell de la sala, l'amic García Segarra i el Javi Prieto sí que ho han viscut, venim del nou baremo, d'aquell món tan bonic. Jo sempre explico l'anècdota que va haver una època l'any abans del 91, el 91 és el primer antecedent, l'ordre ministerial de 5 de març del 91 que va establir un sistema no vinculant, però abans tu anaves a judici amb tot, amb els danys materials de l'article 600 i amb les lesions. Jo sempre explico aquesta anècdota perquè me'n vaig sortir bé. Al principi d'exercir, un dia el client me diu «Què va pedir vostè?» 2 milions de pesetes. I va al fiscal i va demanar 4. I jo em vaig demanar 6. Clar, el client al sortir me diu «Usted me dijo que iba a pedir 2». Dic «No, 2 más que el fiscal». El tío me va a mirar amb cara de coño, diu «Creo que no, pero el tío se defiende, ¿no? Es hábil». Improvisa, el que deies tu, improvisació, no em vaig sortir una mica. Venim de molt lluny, venim d'aquest nou baremo, després l'ordre ministerial 5 de març del 91, la llei 30/95, que va ser el primer vinculant, la 34/2003 va reformar el baremo i ara ens ha sortit, 20 anys després de la primera vinculant, un nou baremo, la llei 35/2015. Vivíem molt feliços amb la gestió de l'accident de tràfic. Abans, quan ens venia un accident de tràfic, ens miràvem el client, diu, tu no lesiones? Diu, sí. Va anar a l'hospital? Diu, sí, perfecte, magnífic. Denúncia, forense i ja el negociem. Si no havia anat al metge, deies, corre, ves al médico. Diu, que te duele. A partir d'aquí, ara, veurem amb l'article 135, després vos hi entraré.
Un altre dels hitos que ens ha descol·locat una mica és, primer ens va sortir la reforma del Codi Penal, van desaparèixer els judicis de faltes i vam dir, bueno, va, a veure, el 152.1 i el 152.2. 152.1, lesiones, imprudencia grave. Imprudencia grave, bueno, jo poso la denúncia per imprudencia grave, amb la qual obligo al jutjat que obri un procediment y me dirá, no, esto no es imprudencia grave. Le digo, oiga, no me prejuzgue, cite a alguien, mientras tanto va a forense y obtengo un informe forense. Aquesta era una de les opcions. El 152.2 deies lesiones, imprudencia menos grave, però clar, amputaciones, miembro principal, això ja és més difícil. Però tots en el fons el que buscàvem era l'auto de màxima. Però clar, és que l'auto de màxima ens el va torpedejar, aquesta llei. Ens el va fer desaparèixer. Ens va dir, l'auto de màxima se reserva per sentència i per casos de mort, amb la qual ja no ens interessa. I entrem en aquest meravellós món que ens han obert de la llei 35/2015. Què podem fer amb aquesta llei? A veure, jo us donaré unes pinzellades. Jo considero que el que han intentat fer és un canvi de cromos. Les associacions de víctimes van apretar moltíssim i crec que el barem és molt beneficiós en un parell de supòsits. El supòsit de les morts és molt correcte, el que s'ha fet. El supòsit de les morts abans t'ho acabaven amb 90.000 para el cónyuge viudo, más 30.000 por hijo, papam, te sortia perjuicio econòmic 150.000. Hem anat a buscar una millor indemnitat, que és el tema, a més, del lucro cesante. A part d'obrir el ventall de perjudicats, que ara és més gran, que ara hasta pot arribar a cobrar la tieta, aquella que viu amb nosaltres, que no sabem ben bé de qui és parent, però que porta molts anys visquent amb nosaltres. La padrina, que li dius, però exactament de qui és tieta, no ho sabem, però també si porta uns quants anys podrà cobrar. A part de tot això, que s'ha obert aquest ventall, hi ha el lucre cessant, la contribució aquella de la persona que falta, aquesta persona ara se tindrà en compte l'efecte que té això sobre els ingressos familiars, és a dir, amb els anys de convivència del matrimoni hi ha uns paràmetres i això es veu reflectit. I això és un augment important. També en els supòsits de l'ajut normal, amb moltes seqüeles. Bé, seguint amb la pel·lícula que us estava explicant, de que millora substancialment les indemnitzacions, el canvi de cromos que ha intentat fer les companyies és el de l'article 135, els traumatismos cervicales menores. Aquí és on han anat a buscar el reduir els imports administratius. I ja ho veurem. Ja ho veurem. Jo tinc els meus dubtes que la jugada els hi surti exactament bé, perquè el criteri d'intensitat els jutges tampoc estan massa disposats a treballar. Sí? Sí. Clar, el que està clar és que les associacions de víctimes i les companyies de zones es volien carregar la tira cervical, perquè al final el 80% d'accidents són lleus i que produeixen les activitats cervicals que són 2.000, 3.000, 4.000, per això s'ha multiplicat perquè els accidents que hi ha són molt fàcils en emergències, contractura muscular, latigazo, llavors grado 1, grado 2, 30 dies, 60, 90, 50, i ja. Jo crec que aquí serà molt important el tema pericial, fer-se proves. Però clar, jo crec que aquí les companyies d'assegurança ho tindran guanyat perquè abans fer-se proves, si la companyia d'assegurances diu que no hi ha nexe causal, ja no utilitza la prova. En particular, ha d'anar a fer-se una ressonància magnètica de 250 euros, ha d'anar a un pèl mèdic i a un forense, per tant, a la pràctica, les companyies jo crec que sí que hauran guanyat. Hauran guanyat la lluita, aquesta guerra de carregar-se les indemnitzacions de 2.000, 3.000, 1.500, 4.000, que al final jo crec que els seus números són els que realment multipliquen. Perquè quan un accident és greu, no? Jo crec que al final aquí ho veurem. I per als advocats de trinxera que portem aquest tipus d'assumptes, el que fes presentar les denúncia, menys forense, si menys forense hi ha 1.000 o 2.000 euros ja es que ho pactaves en els companyies. Jo crec que amb això, Ferran, tu que ets advocat més de companyia que
de particulars. Jo soc més advocat de particulars. Jo crec que amb això... Tinc els meus dubtes. Per què? Veurem què jo crec que serà molt important fer proves mèdiques, advocats que treballin molt estretament amb metges, amb pèrits, i fer proves. Depèn de la capacitat que hi hagi de contrarrestar i de demanar la intervenció de l'Institut de Medicina Legal. I que sigui aquest el que generi... Ja, però jo també he vist, parlant de l'antic baremo, de quan vaig començar a ara, és a dir, els forenses han acabat, els laterals cervicals han acabat sent superrestrictius. Assuntos de fa 10 anys que eren 90 dies i 3 punts i ara són 30 de maus. Que són 8 o 9.000 euros, ara 1.000 o 2.000 euros com a molt. Jo crec que d'això també les companyies d'assegurances han fet una gran feina de... Aquí serà el joc de les triquinyueles, Sí. És a dir, després ja hi entraré. Però la gràcia és resposta motivada zero. Negar nexos de causalitat i negar culpa per torpedejar-te el forense. El joc de les companyies anirà per aquí, perquè si jo te faig una oferta motivada i te doy 200 euros, tu dius disconformidad y me voy al Instituto de Medicina Legal. Si yo te digo respuesta motivada, 0 euros, no hay nexo de causalidad o no hay culpa, tú no pots anar a forense. Bueno, però puc. Sí, pots anar a forense, però has de... Aquí està el problema. El joc serà... Jo ja he tingut algun cas i és el que estan fent les companyies, és el que estan fent. Ja es veia venir. A mi m'heu de perdonar, però a mi em dóna la sensació que el que ha fet és d'alguna manera perjudicar aquells que han tingut un latigazo cervical i no tenen mitjans econòmics per costejar-se una pericial. I per tant la gràcia, a part de les companyies no permetran per el que dius tu, la gràcia és la pericial que s'aporti. Per tant, el que s'ha fet és perjudicar a les persones sense recursos econòmics. No vinc a defensar les companyies, ni molt menys. I jo crec que amb un pleit ben portat es pot aconseguir amb un latigazo cervical fins i tot més diners dels que s'haguessin aconseguit abans, depenent de la capacitat de costejar-se les proves del client. I això a mi m'heu de perdonar, això és tremendament injust. Sí, però ja sabem com va tot. Bé. És les companyies. Jo deia el mateix. Després que van perquè sí que hi ha col·legiat. I jo crec que això ho podem acudir al forense, però clar, si la resposta de la companyia és aquesta, que és la línia que està adoptant ara la majoria, sí que crearà un greu problema per al ciutadà ordinari. Llavors hi haurà que conscienciar l'Institut de Medicina Legal que sí que admeti la seva intervenció quan la resposta motivada sigui no nexo de causalitat per al criteri d'intensitat. Però requerirà que ens hi batussem molt, però haurem de fer-ho. Haurem de presentar escrits perquè arribarà un moment que, a més, penseu una cosa, la feina dels instituts de medicina legal està baixant moltíssim. Els forenses tenen molt poca feina. Arribarà un moment que quan ells vegin en perill la seva feina, igual els interessa acceptar aquest tipus i dir, escolti, és que jo el criteri d'intensitat sí que vull entrar a valorar-lo, si sí o si no, tráigame usted la prueba, l'informe biomecànico i valorarem si realment hi és o no hi és. La compañía dice que no porque quiere decir que parte de su propio delito de su informe. Pues la solución es que ella por falsedad del delito de la compañía. El sistema Prieto, el método Prieto. El primero que se le ocurra poner algo falso se acuerda de él. Y le sale a la compañía, faltaría más. El perito tiene que decir la verdad, sea de la compañía o sea de otro. Claro. Es muy interpretable un perito. Es muy interpretable, hombre, depende. Un perito Tiene que ser una medicalmente la nena. A ver, si hay dudas, entra una duda.
Si us sembla, deixem que el Ferran segueixi almenys s'ho estem passant bé, veig que interessa el tema, és important. Potser obrir cap al final i torn acabi en Ferran. Sí, em podeu bombardejar, però penseu-se que jo no soc representant de les companyies, sinó soc víctima de les companyies. Estem d'acord o no? I si voleu parlarem algun dia dels honoraris de les companyies, un 40% menys que en l'any 99, cobrem, avui en dia. És espectacular. Es aquella gran frase que et diuen, oye, por ir a Vendrell puedo cobrar el desplazamiento. ¿Sabe usted cuántos colegiados residentes en Vendrell hay? No se preocupe. No lo voy a cobrar. Això funciona així. Anem una mica al tema. Intentaré explicar-vos unes pinzellades i espero que segueixi sent així d'entretingut. Com us deia, penso que el tema probatori és molt important. Les regles de la càrrega de la prova existeixen. A veure, encara que de vegades algun jutge doni la impressió que no els la tingui massa clares, però jo sempre vaig a buscar el pitjor dels escenaris. Jo amb això soc molt cauta i penso que és una bona recomanació de jo intento provar-ho tot. És a dir, si jo vaig com a candidat i intento provar tot el que m'interessa a mi i si vaig com a actor intento provar-ho tot independentment de la càrrega probatòria. Home, per exemple, jo sempre... No m'acaba d'agradar el joc aquest. És molt divertit veure com el teu contrari està votant a la cadira. Este es mi juicio y yo no voy a hablar. En els verbals, com sabeu vosaltres ben bé, l'interrogatori del contrari només el pot situar l'altre. És molt divertit quan tu estàs intentant defensar el teu client i l'altre no demana l'interrogatori. I aquell senyor està sentint tota una sèrie d'explicacions i diu, es mi juicio y yo no voy a hablar. Y aquí están mintiendo como bellacos. Aquest tipus de coses jo les entenc, processalment són absolutament lícites, però jo sempre m'intento defensar aquest tipus de judicis amb aquelles expressions de despreci de dir, bueno, esta parte está interesada en conocer la verdad, parece que la otra parte mucho no lo está cuando no quiere oír ni a los dos contendientes. Jo sempre soc de demanar l'interrogatori de l'altre, però això són criteris molt ja personals. Però bé, entrant en matèria, la meva idea i com aquí són petits sinistres que es produeixen, el que intentaré explicar-vos-ho és en tres planos distints. A dins de la prova tenim tres històries distintes. Les normes sobre prova en els principis generals de la responsabilitat civil. Podem parlar de lo que és les normes de la prova en la fase extrajudicial i podem parlar de les normes de la prova en el que són els càlculs indemnitzatoris. Això serien els tres grans elements que podem valorar. Les normes sobre prova en els principis generals de la responsabilitat civil els tenim en els primers articles. I els primers articles de la llei el que ens estan explicant ja és la història de sempre. El conductor de vehículos a motor es responsable en virtud del riesgo creado por la conducción de estos, de los daños causados a las personas o en sus bienes con motivo de la circulación. Amb les persones, quan se n'exonera? Cuando pruebe, fixeu-vos que ja diu cuando pruebe, que fueron debidos a la culpa exclusiva del perjudicado o a fuerza mayor extraña. A veure, no és responsabilitat objectiva, perquè hi ha una possibilitat de sortir-se, però sí que es manté el mateix règim que es mantenia abans. Danys personals són un títol privilegiat. Els danys materials s'han d'aprovar pel 1902, però els personals sempre tenen un major marge. Per això jo sempre, en els últims anys, tinc el dubte de signar per a l'executiu o signar per al propi ordinari en base a l'article 1.1, perquè la responsabilitat aquesta li correspon la càrrega de la prova, al contrari, m'ha d'acreditar-ho, respecte a les lesions. Per tant, estem en lo de sempre, no? Responsabilitat objectiva per risc creador? Sí, però no, perquè hi ha possibilitat d'eximir-se. És a dir, que calen així com la responsabilitat objectiva. Però el que és curiós és que en aquesta nova llei, en la reforma de la llei, ja entra una mica en una qüestió com les culpes concurrents.
I en les culpes concurrents ens entra amb el momento siniestro i el momento post-siniestro. Ens diu, sin perjuicio de que pueda existir culpa exclusiva, de acuerdo con el apartado 1, cuando la víctima capaz de culpa civil, això és un nou terme que acuña la llei como tal en aquest àmbit, solo contribuye a la producción del daño, se reducirán todas las indemnizaciones en atención a la culpa concurrente hasta un máximo del 75%. Llavors fa una explicació que se entiende que dicha contribución, si la víctima por falta de uso o por uso inadecuado del cinturón casco, l'exemple del senyor Prieto, que va sense abrocharse el casco, que deies tu, lo has dicho tú, te has autoacusado, te has autoinculpado. Eso le puedo volver a hacer. Doncs fixeu-vos que aquí està començant a explicar coses que abans no deia. L'antiga llei es podia inferir que el baremo parlava d'una reducció del 75% perquè en uns aspectes del final parlava de reduccions fins al 75%. Però aquí t'ho explica directament. T'ho diu en l'article 1.2 que es poden reduir fins a un 75%. Capaz de culpa civil. És a dir, exclou els menors de 14 anys o menors claus aquí. És a dir, aquests te'ls menges amb patates. Que en el fons això ja existia, això ja hi era. Perquè l'Audiència de Tarragona, per exemple, parlava del principi de conducción, el principio de confianza en el tráfico y el principio de conducción defensiva. Entenem per tal, el principi de confianza en el tráfico. Tots els usuaris de la via tenen dret a esperar dels altres un comportament adient a les normes. Però això es trenca quan hi ha niños, ancianos o minusválidos, el que deien, perquè aquests no són tan racionals amb la utilització de la via i llavors tu has d'aplicar el principi de conducció defensiva, has d'extremar les teves precaucions. Aquí a mi em dóna la impressió que te'l menges sempre. Jo vaig veure una vegada una absolució d'un nen de 6 o 7 anys que el van atropellar a Montblanc, que estava amb 2 crios més de la mateixa edat, el més gran tenia 8 anys i els pares estaven celebrant no sé quina festa a les colles geganteres allà al Ducal de Montblanc. Clar, deien, un diumenge a les 5 de la tarda no és previsible que et surti d'entre 2 cotxes un crim. Però amb aquesta redacció jo penso que no ens en sortim, no se'n surten les companyies d'assegurances i amb menors incapaços, evidentment hi haurà que pagar en qualsevol cas. Fixeu-vos en una altra cosa, aquí ja no parla de prova, sinó que parla d'una presumpció. ¿Se entiende que una contribució condicionada? És a dir, incompliment normatiu. És que no llevava abrochado el casco. Però demana dues coses. És a dir, està condicionada a que no el portis abrotxat i que demostris que aquest no abrochamiento al casco incideix sobre l'accident, sobre les lesions. I després, també hi ha el tema del dol. I això és una altra volcada d'aquelles molines. Què més? També diu que hi va haver un moment que com que els advocats tenim una mentalitat una mica retorçada, dic, a veure si amb la redacció aquesta, si tirem enrere, te mires això i dius, i si ha deixat d'existir la concurrència de culpes pura, perquè és la conducta com a conductor, i aquesta aquí sembla que no en parli, però sí, hi ha que entendre que diu, la víctima incumple este deber se deja de llevar a cabo una conducta generalmente exigible que, sin comportar riesgo alguno para su salud o su integridad física, habría evitado la agravación del daño producido. És per aquí. I després també aplica la conducta post-siniestro en si abandona d'un modo injustificado el proceso curativo. Però això s'haurà d'acreditar. Demostrin vostè que la meva actuació com a pacient, com a malalt, ha provocat que se m'hagi agreujat el quadre. Per tant, s'ha de demostrar l'existència de la conducta i l'afectació sobre el procés curatiu. Principis generals. Més, la responsabilitat del propietari no conductor. També, si us hi fixeu, i per això venia una mica la xerrada que va articulada entorn a la prova. Sempre està parlant de prova. Esta responsabilidad cesará cuando el mencionado propietario pruebe que empleó toda la diligencia de un buen padre de familia para prevenir el daño.
És a dir, el nen agafa el cotxe i diu, és que li tenia amagades les claus. Diu, no les tenia amagades. A la tauleta de nit. Bé, campió, bé. Veurem, no ho sé, aquí ja serà la diligència del bon padre de família, ja sabrem on està, ja ho veurem. Responsabilitat propietària no conductor sin seguro. Bueno, pues els no sin seguro, ¿qué ens acaba dient? Y en los bienes ocasionados por este, salvo que pruebe que el vehículo le hubiera sido sustraído. No? Respondrà llevat que li hagin robat. Normas sobre prueba a cumplir en la fase de reclamación extrajudicial. Per tant, el maravilloso mundo de la oferta motivada, de la que ja apuntàvem algunes cosetes. Reiterar-vos, el que és curiós és que la gent ara se fa creus de tota aquesta història, però és que això ja existia. Això ja hi era, el que no li feien ni punyeter cas ningú. Ara la proposta és anar més seriosament. Tampoc acabo d'entendre aquest interès que hi ha hagut en carregar-se el judici de faltes, perquè en el fons era de les coses més còmodes que existia, tant pels jutges com per als advocats. Però bueno, es que les estamos haciendo el trabajo, uns comentaris dels jutjats moltes vegades que te quedaves una mica distret que deies, però si vos sumen números, si tot això són expedients que tanqueu sense massa feina. Però ara també, clar, els preocupa que podrem anar a la via civil. Però de totes ens posaran una mica més de trava. Con carácter previo a la interposición de la demanda civil deberán comunicar el siniestro al asegurador pidiendo la obligación que corresponda. És a dir, requisito previ. I ens ho estan demanant en alguns casos per supòsits anteriors. Jo ja m'he trobat en un parell de verbals a Vendrell que m'estan dient reclamació prèvia. Però si és d'abans. I amb això ja hay sentencias para un lado y para otro. Hay de todo. Hay alguna que va a aplicar sobre los puntos 3 o 4 que es anterior. Pues yo he visto varias audiencias. Sí. Bé, hi haurà que comentar. No és una norma probatòria, és un requisit processal, però ara tu institucionalitzes. Què has de fer com a reclamació extrajudicial? És a dir, ens ve el nostre lesionadet, aquell senyor del que viu el Miquel i que viuen, i jo també quan me ve i que em fa més il·lusió, perquè el diferencial de factura és important. Bueno, reclamación extrajudicial. Identificación y datos relevantes de quién o quiénes reclaman. Una declaración sobre las circunstancias del hecho. Identificación del vehículo conductor que hubiesen intervenido, así como cuanta intervención médico-asistencial o pericial o de cualquier otro tipo tengan en su poder. És a dir, els has de posar tot a damunt de la taula. És un dels eixos amb els que treballen, bàsicament. És, aquí ho poso en algun lloc, eixos del sistema, deure de col·laboració. És a dir, tot el que tingui vostè ho volem, perquè si no, a part del requisit de procedibilitat, te poden sancionar amb la pèrdua dels interessos de demanda. Aquest és el plantejament que van a buscar. Contingut de la declaració. Contingut... Una pregunta, un tema pràctic. Sí, el micro obligat a la és pel judo. Si, per exemple, un accident de tràfic on un accidentat encara està en fase d'evolució, de rehabilitació, recuperació, pots presentar ja l'oferta motivada per comunicar a la companyia que tens intenció de reclamar i que en el futur, quan ja tinguis la sanitat, presentaràs un informe pericial o... Evidentment, tu reclama en quan tinguis... No tens que tancar-lo, tu simplement manifestes la voluntat. Y si Exacto, y mi compromiso es ir aportando los informes médicos que ustedes necesiten. Y toda mi disposición a que lo visiten. I a mesura que vas... Inclús pots demanar que avancin prestacions. Això entra dins del marge. Una qüestió, Ferran. Digue. Una imprudència molt greu. Per exemple, hi ha una arrestat, està passant al jutjat, 5 anys de diligència. Una persona, l'arrestat. Jo puc denunciar abans de fer l'oferta, no tinc cap problema, no? Evidentment. I a la demanda judicial s'entén que seria per la És quan vas via civil, evidentment. Clar. Això és via civil.
Al penal, si tens un bon sinistre amb una bona imprudència, evidentment pots anar-hi. I un homicidi imprudente anirà via penal i tampoc et ho ruïs. No hi ha cap mena de problema. El sistema de presentació del contenido de l'oferta motivada. La presentació de l'oferta motivada. La companyia, en PIC, disposa de la documentació adient, està obligada en els 3 mesos a fer una oferta motivada. Ha de dir-te, en base a vostè, el que m'ha aportat, jo li ofereixo tant. Però aquesta oferta motivada a la companyia té que posar-hi unes característiques. Informe metge definitiu. El gran problema és que aquí és terminològic. Què vol dir l'informe metge definitiu? Aquí també s'obre un ventall de possibilitats del que seran informes metges i de gabinets que obriran uns xiringuitos, com se van obrir el seu dia per les revisions del carnet de conduir, que bim-bam, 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 i que te faran els informes en aquest ritme. Però, informe mèdico definitiu. Un informe dels metges, certificació d'aquelles, examinar les documentacions, basat en això, en això, en això, doncs a vostè li ofereixo tant. I aquella condició, no pots condicionar-ho a renúncia. Diu, jo li ofereixo això, ho té a la seva disposició, no l'obligo que renunci, aquí té els calés. Aquesta és la meva oferta motivada. Clar, aquí és quan ve el gran problema i la gran guerra que us deia jo. Quan no la presenten. És a dir, la llei te preveu que no hi hagi oferta motivada. T'ho diu, pot haver-hi. Si considera que no n'ha de fer, dará contestación suficiente a la reclamación formulada con indicación del motivo que impide efectuar la oferta de indemnización, bien sea porque no está determinada la responsabilidad, bien porque no se haya podido cuantificar el daño o bien porque existe alguna otra causa. Això a mi me fa bastanta por. Me fa bastanta por perquè obre d'alguna manera el ventall. Bien sea porque no está determinada la responsabilidad. A veure si tindran la tentació de sempre dir que no. Per impedir-te després el que us deia, anar al metge forense. Atropello. Coño, que es un atropello. Diu, vale, sí, pero ha salido entre 2 coches. No era un paso de peatones. No oferta. No responsabilitat. Comencem a tenir un problema aquí. Bien porque no se haya podido cuantificar el daño. Bueno, son aquestes històries de no me ha dado usted documentación suficiente, etcètera, etcètera, etcètera. I veurem quina incidència té i per això us dic també que tot això que estem dient són especulacions, cartes als Reis Magos, perquè haurem de veure què decideixen les audiències i cap on caminen aquestes històries. Però bàsicament tenen aquí una porta oberta a les companyies per complicar-nos la vida amb les ofertes motivades. Però té unes peculiaritats aquesta llei. Té uns elements probatoris complementaris. Els atestats, per primera vegada, diu que les parts poden accedir als informes, als atestats. Els informes pericials complementaris és un ventall que li obren també a les companyies per preconstituir-se proves. Perquè fixeu-vos, diu, a estos efectos, dins dels 3 mesos de plaç i per oferir aquesta oferta motivada, el asegurador, a su costa, evidentemente paga, podrá solicitar previamente los informes periciales privados que considere pertinentes, que deberá efectuar por servicios propios o concertados, si considera que la documentación aportada por el lesionado es insuficiente para la cuantificación del daño. Es decir, el señor Curto, váyase usted a tal médico que le vamos a hacer unas pruebas de visuales, de no sé cuántos, de lo que sea. ¿Y l'accidental se pot negar per una cosa? Aquí està el problema. Entenc que no. Deber de col·laboració de l'article 37. Un exemple, no? És a dir, això és una cosa que desgraciadament passa. La claustrofòbia de les ressonàncies. No, inclús una ressonància feta amb... Sí, i això no sé per què passa, no? Una ressonància feta per particular o una ressonància feta per companyia, te trobes la sorpresa que en una surt una hèrnia i en una no surt res. O una protusió que és diferent. O una afectació radicular, o una afectació auricular, o una litimografia que dius una afectació...
I això a l'hora de determinar seqüent... No, això... És possible. Llavors, jo el que penso és que has de ser raonat. Si, per exemple, hi ha una prova que ja s'ha fet, que ja ha fet, per exemple, l'hospital públic o s'ha fet privat, la companyia el pot obligar a fer-se una de nova. Jo entenc que sí, per al 37 sí, el deber de col·laboració el pot defensar. Ara bé, és el que deia Prieto, el sistema Prieto es querella, oiga, usted falserá. El signo de resonancia, ¿qué dice una cosa? Pero puede pasar, porque yo no consigo, tú te vas a cualquier otro país y un perito dice que esto es negro y que hay establecido. Y el otro dice que no hay nada, yo quedo contigo como uno de los dos que lo meten en la cárcel. Esto no lo puedo decir. Aquí pasa mucho. Eso en cualquier país no se puede hacer. Habrá cosas discutibles, pero lo que estás diciendo es la resonancia. Y eso de que vaya el perito, la respuesta es la misma. ¿Quién me paga el taxi? ¿Usted? ¿Y el día de trabajo? Y si tienes una resonancia de un centro público, ¿qué coño te vas a hacer otra? Sobre todo sin pagar, porque lo piden antes de pagar. ¿Vale? Si tienes una resonancia, eso sería un abuso de derecho. Si tú tienes una resonancia de un centro público, ¿quién te puede obligar a ir a hacer otra a un centro privado? Eso no tiene sentido. Es defendible, evidentemente. Si tienes un centro público... Si tienes las pruebas, ¿para qué te vas a hacer? Esto irá a la audiencia, porque la compañía me dirá, no, querido, están ocultando. Es que incluso es otro tipo de tal, pero por ejemplo en los accidentes de trabajo... Fer observació, si parlem sense micròfon... En materia laboral de accidentes de trabajo, hay trabajadores que le han hecho una prueba objetiva, una resonancia magnética, una tomografía en un centro público y luego a la mutua de accidentes no le gusta y le hace hacer otra. Le hace, se somete porque él quiere. A ver, posicionamiento. Pero es que luego la compañía, la mutua le da el alta por negarse a hacerse la prueba. El meu plantejament es, señor Prieto lesionado, por favor, quisiéramos nosotros que usted vaya al centro tal porque le haremos una resonancia magnética nuclear para determinar. Yo es que ya me he hecho una en un centro público de salud. El meu plantejament, señor juez, oiga, si se ha hecho una, me parece bien, queremos contrastar, incluso nos servirá, nada tiene de malo, porque evidentemente si él tiene la lesión, se verá. Este señor se está negando. ¿Por qué? El deber de colaboración està generando indefensió. Clar, entrarem en una guerra bastant estúpida. Llavors la posició és, coño, es que el señor Prieto... Y mire, y si el problema es que usted quiere que le paguemos el taxi, pues le vamos a pagar el taxi. Llavors, d'alguna manera, el meu plantejament serà defensar que este señor está jugando a torpedearme cuando la ley, el 7.2, me dice que podré pedir previamente, etcétera, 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 etcétera. Sí, luego ya lo vas a ver. No. Primero vamos a ver, resonancia no debe ser visitada. No está claro, lo digo porque se precisa indicación. Y los efectos de esas cosas, ¿no? El someterte una vez no es lo mismo que someterte dos, te puede afectar a la salud. Pero que lo que yo estoy diciendo, lo único, es que no se puede incurrir en abuso. Una prueba se somete uno, era lo que siempre ha dicho la ley, podrá intervenir en el seguimiento del lesionado, pero no reírse ni abusar de ese derecho. Pero si hay una prueba objetiva indiscutible, bien. Si no la hay y puede haber varias opiniones, se puede defender lo que dices, pero no porque yo sea la compañía. No, pero son obcecados. Nos hacen defender cada cosa. Sí, el principio rector es no pagar y pagar lo mínimo posible. Claro. Claro, pues ese es el objetivo que se le olvida a la ley. Pero La compañía tendrá como derecho a pagar lo mínimo posible. Afortunadamente las compañías no pagan directamente y con ello tú con las costas has hecho mayores a tus hijos, les has pagado los estudios, coño, si llegaran a acuerdos en todo, seamos prácticos. Esta es la grandeza de la profesión. No lo que acabes, que es interesante luego de hablar. Hoy me pega. No. Bé, seguim una mica amb aquests elements probatoris. Els informes de l'Institut de Medicina Legal hi hem entrat un parell de vegades.
En caso de desconformidad del perjudicado con la oferta motivada, las partes de común acuerdo y a costa del asegurador, paga la compañía, podran pedir informes periciales complementarios incluso al Instituto de Medicina Legal. És a dir, es podrien demanar a altres òrgans, però bueno, l'Institut de Medicina Legal ja ha establert unes determinades tasses i ja té uns informes preparats, amb models preparats per fer els corresponents informes. Cuidado amb el párrafo segundo. Esta misma solicitud al Instituto de Medicina Legal podrá realizarse por el lesionado aunque no tenga el acuerdo de la aseguradora. El pots demanar sempre. Però veurem qui el paga. I també es podran sol·licitar informes complementaris sense necessitat d'acord a l'assegurador si s'ho paga l'assegurat. El que us deia, això és amb el que entrava, el meu gran dubte de la disconformitat con oferta motivada. Quan és disconformitat con oferta motivada? Quan t'estan fent oferta motivada. Però si és resposta zero, no hi ha disconformitat i se'n va al sistema a fer punyetes. I ja vos deia, i pot ser per tema de culpa, no hi ha o inclús per als biomecànics. El tema del biomecànic, miri, jo considero que no hi ha elementos i no hi ha lesió. I l'altra gran novetat a principis generals és que pots anar a mediació. Jo, com que no soc especialista en mediació, ja no me posaré amb xarros, com aquest, per exemple. I després ja entrem en el baremo pur, les normes sobre el càlcul de distints conceptes indemnitzatoris. Parla de tota una sèrie de principis generals, parla del tema dels perjuicios relevantes, són declaracions molt programàtiques al principi, subjectes perjudicats, el tema de l'informe mèdico i els deberes de col·laboració. El que us deia, d'alguna manera intenten blindar una mica que el lesionat tingui l'obligació de facilitar a la companyia tota mena de documentacions i de cosetes. El tema de cosa juzgada reprodueix l'antic 1.9, és a dir, una vez establecida la indemnización solo puede revisarse por la alteración sustancial de las circunstancias que determinaron su fijación. Ja existia això. El fallecimiento anterior a la indemnización, la sentència del Suprem de 13 de setembre de 2013 ja la tenia prevista. Després parla de tota una sèrie de definicions i que ja tornem a entrar en tema de prova. Parla de pèrdua d'autonomia personal, actividades esenciales de la vida ordinaria, gran lesionado, pérdida de desarrollo personal, actividades específiques de desarrollo personal. Clar, tot això seran coses que hauràs de demostrar per anar als complements indemnitzatoris. Necessites una corroboració pericial mèdica de totes aquestes històries. Tot el tema d'assistències sanitàries de protesis, ortesis, prova mèdica que ho avali. Tema d'unitats familiars, el que us comentava abans, el que hi ha. Si entrem en el bloc del que són les indemnitzacions, les distintes indemnitzacions que preveu el baremo, el baremo té una estructura del principi de vertebració. Perjuicios personales básicos, perjuicios personales particulares i perjuicios personales patrimoniales, per cada una de les categories. Per les lesions, per les seqüeles i per al tema de mort. Comencem pel tema mort. Perjuicio personal básico. Perjuicio personal básico, el que tenim és una sèrie de perjudicats. El concepte dels perjudicats és el que us explicava al principi, que em feia una mica de conya. Cónyuge, descendientes, ascendientes, hermanos y allegados. I això comença a ser un tema probatori bàsic. El que us deia, la tieta que viu amb nosaltres des de fa 20 anys, que va venir del poble per cuidar-me, patapim, patapam, perquè la mare treballava. Aquesta té dret a indemnització, però ho has de demostrar. Hauràs de portar un certificat d'empadronament, que la tens visquent allí, etc. Digues, què? Micròfon. Però, sí, exemple. Parella de fet, però és una exparella. Inclús ja tenen un autojudicial de mesures. Del tema de la guàrdia i custòdia del fill en comú. És a dir, l'exparella pot reclamar com a legal? Si es pot acreditar que tenen una relació... Per mi no. Per mi no.
a equipararla a la pareja, pero bueno, va a tener que criar un hijo sola. Un daño moral. Yo creo que es un daño moral para la... Se queda sin ese padre que visita a ese niño cada 15 días, que lo cuida. Es que el marido no lo dice muy claro. No, Percepción, sí, yo creo que será una cuestión... Sí, serán cosas muy Por debatibles. ejemplo, porque aquí yo maliciosamente pienso, oiga, pues mire, siguen en padrón, porque mucha gente sigue en padrón, no se cambia el padrón, si nadie lo sabe, tú no presentas la sentencia de la guardia custodia, y si no hay nadie que te lo diga, pues la compañía tendria que acreditar que ja no són pareja. No? I a més hi ha testificals i hauràs d'anar amb temes de detectives. Que en ella, no? No, és que totes aquestes coses... Una qüestió pràctica que... I els períodes de convivència, ho poso aquí mateix, no només a l'empadronament, potser testificalment pots acreditar que aquella parella que porta 10 anys casats ja portava 5 anys visquent amb un contracte de lloguer d'un pis, no? Dius, és que ja vivien junts. Que, per exemple, amb prestacions de viudetat de la Seguretat Social t'exigeixen estar inscrit al registre de parella de fet o notarialment. Quan això, abans de la sentència del Suprem del 2013, per exemple, aquí a Catalunya no s'exigia. Sí. Por ahí han tenido dos problemas, que no puede haber privilegio aquí, pero el resto... Ya, por eso salió la sentencia del Supremo de... Però es van en situacions injustes, Per tot això vos deia que és un tema molt probatori i que hi haurem de ser absolutament creatius. Sí, sí. Yo creo que esto lo de la ley es secundario. Tú pides lo que te pide el corazón. Y luego tiene que venir esta cosa. Incluso aunque se pelearan él y ella, si ella no echa de menos la pelea, ¿cómo no van a terminar? Lo que te pide el corazón. Si esto son normas que acabe. Amb el tema indemnitzatori de les morts, el perjudici aquest personal bàsic, en funció de com ho reviu de ascendientes, la tabla 1A us estableix les quanties que toquen a cada un. A partir d'aquí, el perjuicio personal particular. Tenim tota una sèrie de característiques, com passava abans també en el fons, que hi ha una sèrie de circumstàncies que ens poden permetre augmentar les indemnitzacions. Discapacitat física i intel·lectual, són proves administratives, has de portar el document i un 62% de minusvàlia, tant. Familiar único, progenitor único, tot això són documentals que hauràs d'anar acreditant, certificacions, etc. La taula 1C, que són els perjudicis patrimonials. Hi ha un perjudici bàsic, que són 400 euros que te'ls donen a tanto alzado, però a partir d'allí l'accés l'has de demostrar. És curiós que l'article 79 me fa una mica de gràcia perquè jo que soc d'origen alemany sí que l'entenc, però aquí dius, ostres, además de los previstos en el artículo anterior, se abonan los gastos de traslado del fallecido, entierro y funeral conforme a los usos y costumbres del lugar donde se preste el servicio. Clar, és que es foten unes comilones en alguns països que dius, joder, me vas fer una factura de 2.000 euros del catering del dia del funeral. Y menos mal que diuen del lugar y no del origen del fallecido, ¿no? En América hacen unos entierros que duran 3 dies i és un festival, no? I traes l'Atahualpa i Upanquihual, no? Si també lo vamos a pagar. La prova documentada en aquest cas que serà consuetudinària, no? I portarem algun certificado de l'embajada de que no, ahí és tradició. Pot ser divertit. El vídeo del terro, alguna cosa d'aquestes. Bé, a partir d'aquí, el que vos deia, l'altre dels perjuicios patrimoniales, el lucro cesante en base als ingressos netos del fallecido, i aquí llavors ja entrem en aquella gran guerra. A la nostra professió hi haurà els que estem aquí declarant com a advocats de companyies i com a advocats d'empreses, declarem cada que ens entra, potser hi ha gent que no els ha declarat tots, no sé. Aquí és que s'ha donat preu a un mort ric i a un mort pobre. Sí. Això és que la llei prevegi que la llei prevegi que, és a dir, ja has pogut ser pobre, llavors, a part si te mort un pare, i
i que et doni no res. No, el fotut de ser pobre és que ho ets tot el dia. I sempre. I si ets fill de ric, a part de que heredes del pare, a part te donen més indemnització, no? El criteri que han seguit és que aquelles persones tenien uns ingressos determinats que els hi entraven en la unitat familiar i que deixen d'entrar. És a dir, però els que no tenen ingressos els estan establint un salari mínimo interprofessional, almenys no els diuen tu desgraciado no ganaves nada, no cobres nada. I els autònoms, i els pobres autònoms que declaren el que declaren, imagina't. Inclús està prevista la dedicació a tarees de l'hogar, que també té una computació, el qual me sembla almenys un avenç en aquestes coses, una millora important. Però tot això són temes que s'anirà veient l'activitat probatòria com la defensem. Les seqüeles segueixen funcionant bastant semblants com abans, és a dir, tenim la taula de l'entrada, tenim un quadre de seqüeles i tenen un criteri d'indemnització molt semblant al d'abans. Molt semblant al d'abans en què, d'entrada, ja perdo els papers ara aquestes alçades de la conferència, com més punts, més val el punt, com més jove ets, més val també el punt. Per què? Perquè conviuràs més anys. Sembla que hagin de ser molt més estrictes amb els requisits que han de tenir els informes mèdics. Parlen prejuicio estético, informe médico debe aportar una completa motivación. Determinen amb moltes categories molt diferents a l'abast de cada una de les seqüeles, de les valoracions de les seqüeles. Quan parlem de seqüeles també hi ha el perjudici personal particular. Amb les pèrdues de qualitat molt grave, moderada, leve, doncs evidentment tindrem que anar, com sempre, amb prova documental, testifical, pericials, tot el que digues. Pèrdua de qualitat de vida. Jo crec que serà una via de poder suscitar molta indemnització. Evidentment. Un exemple, no? Una persona. Jo soc golfista, no golfo. Les dues coses. Bueno, realment. Seguidor de Dani Ross. Si per exemple tinc un accident de tràfic i he deixat de jugar a golf, a pàdel, a futbol, a tot això, clar. Acredita. Però s'ha de demanar acreditació amb la teva llicència federativa, està federat, està... tornejos, etc. En això el barem, realment, no ho barem, això està molt bé. Això ho veu, exacte, ho preveu. Està molt... És correcte. Perjudicis patrimonials, el que està bé és que és complicat el barem en el tema de seqüeles, perquè en el tema de seqüeles t'entren amb els grans lesionats amb tables de les necessitats d'hores que tenen de cuidados d'una gran invalidesa, etc. Llavors, està tot molt tabulat. Però, evidentment, on us vaig a parar és que també necessitareu informes mèdics que t'acreditin que aquella persona el que necessita són 4 hores diàries d'assistència. Sempre estem, sobretot en les seqüeles, amb una necessitat d'acreditació mèdica. La pericial mèdica, i en aquests casos dius, sí, el lesionat, pobre, s'haurà de buscar unes pericials, però evidentment el profit que en pot treure per tota la seva vida crec que sí que li compensa el preu que li pot costar la pericial. Totes, és a dir, des de les pròtesis, ortesis, la rehabilitació domiciliària ambulatoria, les ajudes tècniques i el que ja hi havia abans, les adequacions de vivenda, els incrementos de costos de mobilitat, els vehicles, l'ajuda de la tercera persona, tot absolutament funciona de la mateixa manera. La incapacitat temporal, per mi la gran novetat és el tema dels traumatismos cervicales menores. La pel·lícula, que és la que ja hem debatut una mica abans, el joc està
en què les companyies defensaran aferrissadament que s'ha de complir amb els 4 criteris que ja els posaran els informes biomecànicos del criteri d'exclusió, el cronológico, el topográfico i el d'intensitat, i jo segueixo pensant que els jutges no els hi faran massa cas amb el criteri d'intensitat. No hi ha una disposició, y por molt que digui la llei, oiga, me parece muy bien, pero entran los temas posturales, etcétera, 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 etcétera. Per tant, no sé fins a quin punt me puc arribar a creure tot això. Respecte a les taules de les incapacitats temporals. Les incapacitats temporals tenen també el perjudici personal bàsic, que és la rebaixa aquella. Han baixat a 30 euros el perjudici personal bàsic, que és el dia no impeditiu. A partir d'aquí, el perjudici personal particular el que fa és graduar-lo en muy grave, grave, moderado. Muy grave tenen les UCIs, grave l'ingrés hospitalari i moderado quan la major part de la teva activitat te queda impedida. És el tema de l'impedimento total o l'impedimento parcial. Aquí, a veure, jo entenc el plantejament. Jo vaig tenir una fractura d'ombro i vaig anar molts mesos a rehabilitació i quan veia els del latigazo cervical que anaven allí, els posaven una correnteta i feien així, així, així i així. I jo hi treballant com una bèstia amb el braç. A veure, i aquell senyor veies que s'anava després a buscar els nens al col·le i s'anava a fotre una cerveseta. Això no és un impedimento total. Aquí la definició de la major part de les activitats diàries que perds. Aquests seran els que tindran aquests 52 euros, els d'Hospital 75 i els que estan a l'UCI 100. I a més hi ha unes tabulacions de les intervencions quirúrgiques a l'article 140. Què més hi ha? Bé, el perjuicio patrimonial, també hi ha el tema del lucro cesante i això és la pel·lícula aquesta que tenim. Espero haver-vos donat 4 idees de com funciona el nou barem. Moltes gràcies. Ara sí, obrim un torn de preguntes que pot anar dirigint tant a la ponència general del Gisbert com al senyor Guidobro. Ustedes triaran. A ver, yo lo que he dicho antes, no lo he entendido muy bien. Si ahora se va a hacer descansar el deber del perjudicado de compensación, que ya estaba en el 350, a ver si os ha inventado. Bien, ya te diré, ya verás cómo sigue mal. Bien, vamos a ver. Estoy diciendo que si ahora se le ha dado fuerza a eso, lo que yo he querido decir, pero además es que lo digo, un informe falso, proceda de la compañía de la que proceda, es un informe falso, es un delito. ¿Vale? Es lo que yo he querido decir. Una pregunta. Antes decías lo de la orden del 91. Yo antes he funcionado sin la orden del 91. Que ya recuerdo pedir aquí una indemnización, no voy a decir el magistrado. Además era la mujer de un abogado de Pamplona que le pilla un vespino, un salón y una mano. Y pedí yo, sin orden de historias, que indemnizara los gastos de sepelio. Y el magistrado dice, pues hasta los gastos del pueblo. Y luego se recoge. A ver, en todo ese tinglao, que eso se lo ha hecho un actuario que se van a quedar sin trabajo. Sí, las curvas esas que pedí. Quería hacer una cosa muy elemental. Se contempla el daño causado por derecho propio al cónyuge que ve que como el perjudicado queda con impotencia. La privación de actividad sexual del cónyuge del perjudicado se indemniza. ¿Dónde? Es una pérdida de calidad. Digo del cónyuge, ¿eh? ¿Dónde? Perjuicios morales o familiares. No, morales y familiares, no, materiales pero materiales. Vamos a ver, porque eso, a ver, es que eso te lo digo que con el anterior que también era Minkelum, aquí yo tuve una sentencia que estuve muy contento, porque el juez de primera instancia, además jovencista y tal, nada, yo con mis teorías, y la audiencia no dio, aunque fueran 25.000 euros, eso se contempla ahora. No perjuicios materiales, el daño que sufre la esposa o el esposo
De derecho propio, ¿dónde lo prevé? Yo no lo he encontrado. Los perjuicios lo calificarán como morales y además Pero dicen no, que moral, perjuicios moral excepcionales. está máxima. Te hablo de mundo material visible. ¿Ves tú? Yo me sé aquí directo, Iremos, muchas leyes y muchas ya te lo cosas. fundamentaré, iremos a comisión. No, si lo dieron, pero Sí. lo dieron con otros deberes. Lo dieron con el deber de reparar íntegramente. Tú no puedes dejar de indemnizar a la mujer por esa actividad, por ese cese de la actividad. Es un daño propio, no porque como ha quedado su mujer, es un daño de ella, o de él. Igual hemos hecho un favor. A la cárcel. Es como no, eso es el pero hay grietas, por mucho que se quiera contemplar. Afortunadamente. Pero hay que ir con imaginación, no con matemáticas en esta cosa. Hay que ir con imaginación. Javi, que he dicho, que es Vamos un tema a de ver, creatividad. Está el tema de la edad. El tema de, yo recuerdo a don Fernando Jarillo, que lo conociste todos, que se saltó el baremo por ¿sabes? Y a un abuelo dice, digo, vamos a ver, señoría, yo razonaba. Pero usted sabe lo que es un abuelo. Usted sabe lo que es ahorrar matrimonio en guarderías, en cuidadoras, y el abuelo como disfruta, sigue con el mismo, ¿no? O sea, indemnizan a la asistenta doméstica del trabajo doméstico y el abuelo que hace que no se contrata asistenta doméstica por muchas años que venga, lo que supone para eso se sigue sin contemplar, eso es una... Sí, sí. Bueno, sigue pidiendo la indemnización por el abuelo. No lo pasaron Fernando y a ellos. Y ahora te meten las tablitas, ahora miran los... ¿Alguna pregunta? Bueno, yo tenía una hacia a propósito El micro, de... sisplau. No us xafeu que... Blas, gràcies. Bueno, sí, tampoco... Yo tenía una pregunta a propósito, claro, de eso que ha dicho el compañero de curso, que sí, aunque estén separados, que todo ocurre. La pregunta es, bueno, si esa persona tenía derecho, por ejemplo, estaban separados y en una pensión compensatoria, si eso también es incluible como perjuicio, de acuerdo con la nueva valoración. Si hay pensión compensatoria, yo entiendo que sí es indemnizable. Entiendo que entra dentro del catálogo de perjudicados. Interpretando las posiciones de cónyuge tal y como lo establece la ley, yo entiendo que sí. Porque sí que hay un vínculo y hay una dependencia y creo que incluso hay un periodo establecido. De memoria no la recuerdo entera la ley, ¿no? Pero sí que está. Este está previsto. Bueno, y la segunda pregunta, que ahora que estoy totalmente liado, si tengo yo que pedir ahora mismo alguna indemnización con estos baremos, porque antes te decían, por la incapacidad temporal, me voy a referir, pues los días que tardaban en sacar, los impeditivos, aquellos que realmente no podían trabajar y hacer y los hospitalarios. Y cada uno, esta tasas tenía su... Y ahora, No, tú presentas documentación ahora. Tú aportas toda la documentación a una compañía que es la causante del siniestro y le dices, tome, ahí la tiene usted. Y la compañía es la que, en base a la documentación que tiene, ella te presenta una oferta motivada y te va a decir con un informe médico que entendemos que 32 de los días son impeditivos totales, es decir, perjuicio moderado, y 17 son perjuicio básico. Y tiene usted un punto de seguro. Esa es la oferta motivada que te hacen. Tú dices, yo no estoy de acuerdo con eso, y pides Instituto de Medicina Legal. Punto, no hay más. No hay más. Explica prácticamente a dónde acudes. Lo pides directamente a la medicina legal. Ya tienes un modelo, tienes que poner los datos del vehículo, en el caso del consorcio desconocido igual, y ellos ya tramitan directamente y pagan a la compañía. Sí, señor. Sí. Vamos a forense porque no estamos de acuerdo con la oferta motivada. El forense dice que está de acuerdo con la oferta motivada. Pero que viene la azafata. Perdón. Que lo veo bien. No estàs d'acord amb l'oferta motivada de la companyia. Vas a forense o encomanes un informe pericial i vas a per via civil directament. Això és així.
però vas a forense. No estàs d'acord? Però no, a la companyia li vincula el forense? Tampoc. A ningú. Per tant, A ningú. Però vincula el jutge, pràcticament. per tant, és que jo prefereixo no anar al forense. És que, escolta'm, jo m'he trobat... Contrato un informe pericial privado. Pero la frase de un jutge de, oiga, es que hay un informe forense. La respuesta va a ser, pues ya que han engañado al forense, vamos a procurar que no le engañen a usted. Per tant, jo crec que els forenses és que quasi no intervendran. Vamos a ver, criterios ya superados. Hoy los jueces saben que lo que más vale en un dictamen no es la parte, es el valor científico del dictamen. Bueno, però no vincula a cap de les parts. I el procediment de mediació, has comentat, l'has passat així per damunt i no... Perquè és que no sé per on mirar. No soc especialista en mediació. És que jo no veig per on... He de reconèixer, no ho entenc, Jo no veig per on la mediació... A veure, jo he de reconèixer que la mediació en un país com aquest no la veig pas, ja d'entrada. Tu creus? Amb lo raros que som nosaltres, no? La llei del seguro ja ho preveu. La llei del seguro ja ho preveu. Que faig un informe pericial conjunt. El parcial contradictori de l'article 38. Això és una altra història. Però això està per les coses de ferida, La mediació suposo que lligaria una mica per la línia dels metges. Quin sentit té? Això al final la negociació que pots fer amb la companyia d'assegurances. Sí, Lo mejor es, como siempre, aviso, pleito y ya se negocia con el pleito. Si tu has fet reclamació prèvia, estàs legitimat per anar... És que jo crec que aquí al final, a part del barem que canvia molt, el que canvia la cosa és que ja no pots anar a presentar la decisió penal, a esperar forense, i el que es diu forense ho acceptes i cobres. És l'únic que... Ens han complicat, com en moltes coses, perquè la nostra professió. Perquè abans d'acompanyar la fera per ensenyar-va tema d'interessos. Correcte. Ja no... Una duda, abusando de lo que sabes. Vamos a ver. ¿Se oye? Dividir los daños también se puede. Yo hago reclamación. Casos reales. Son amigos. Tu compañía que reclama a la otra. Son amigos por los convenios. No paga la una, no paga la otra. Dividir el daño. Yo tengo un caso ahora que voy a reclamar ya materiales. Ya ha habido requerimiento, ha habido una oferta que no, que el valor verá que no ni para una bicicleta, ¿no? Entonces, reparas y reclamas. Nada impide, digo yo, dímelo, que no me he leído todo ese cacao todavía. Puedo ya ejercer acción por daño material. No me obliga la ley a ir a un solo pleito. No, pero tienes que reclamarle. Sí, sí. Si tú le haces reclamación previa, lo haces. Como las lesiones siguen con el tema del collarín, que es un caso que se planteó eso. Es enseguida al médico que venga a verme, hay que hacer una resonancia y la paciente ya está en resonancia, si le pruebas hasta la nariz. Dice, no, mire, que me la hago en mi hospital, es con el médico que me trata. Ahí no han insistido en los términos que hemos hablado. No tienen derecho a la resonancia libre. Pues ahí hay esa discrepancia. Nada impide ya crédito por los materiales. Tú, mientras hayas hecho reclamación previa, no tienes problema. Que lo pones primero por daños materiales, luego por las lesiones, son dos acciones totalmente distintas. Bueno, parten de un mismo tema, pero son dos hechos, dos cosas distintas, no hay problema. Lo que yo veo es una oligarquía médica aquí absoluta. Un negocio con los médicos. Oligarquía. Pero tampoco lo... A ver, un poco en la imaginación. Actividad, secuelas, daños, no tiene por qué ser médicos. Pueden ser testigos, pueden ser... Bueno, no sé si... Sí, yo tengo una pregunta también. Yo se me enfoca a la señora Susana.